El conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha negat que s'hagués desatès cap foc, però ha reconegut que en la situació actual de simultaneïtat s'han de prioritzar els efectius en aquells que suposen un risc major. En declaracions a Catalunya Ràdio aquest divendres al matí, ha dit en concret que entén les queixes des d'alguns municipis, com ha estat el de Castellar de la Ribera, però ha assegurat que els alcaldes amb els que ha parlat li han expressat que entenen la situació. Elena s'ha desplaçat aquest divendres al migdia fins al Solsonès per parlar amb els alcaldes i repassar la situació. El conseller ha volgut traslladar el seu agraïment als alcaldes, ADFs i pagesos davant d'algunes crítiques sorgides al territori, dient que s'havien sentit desatesos. He volgut venir avui perquè per parlar amb els alcaldes, per repassar la situació, per explicar doncs, la força i la dificultat del dia d'ahir, de tota l'activitat que hi va haver, de tots els serveis de seguretat, emergències i també del voluntariat, de les ADFs, dels pagesos, dels alcaldes, dels regidors, del món local, dels veïns i de les veïnes. I per això he volgut venir, per agrair-los molt i perquè al final aquest país tenim això, tenim uns professionals espectaculars, tenim uns voluntaris extraordinaris i tenim uns pagesos que són un tresor del país. I això doncs, també s'ha de dir, perquè quan un pot sentir-se tan orgullós d'aquestes coses s'ha de subratllar. En aquest sentit, ha apuntat que hi ha la mirada local, però també la mirada general, i diu que tindran l'oportunitat de parlar amb alcaldes i amb el món local en els propers dies. També ha qualificat de poc rellevants les queixes dels ADFs sobre la negativa de no poder-se apropar al foc en el cas de l'incendi de Lladurs, com va dir l'alcalde d'aquesta població en declaracions aquest dijous a la tarda al programa El Balcó de Ser Catalunya. Jo diria que són, si em permeteu, fins i tot les qualificaria des d'aquest punt de vista de poc rellevants, de matís, perquè el que és important és que gràcies a tothom i a la seva coordinació hem estat capaços d'entomar un dia com el d'ahir tan difícil. D'altra banda, ha explicat que el Departament d'Interior monitoritzarà la situació i la previsió meteorològica per tal de decidir possibles restriccions de cara a la revetlla de Sant Joan. Elena no ha volgut avançar quin dispositiu s'està preparant, ja que ha afirmat que caldrà decidir la situació en l'últim moment. Les mesures es podrien anunciar en una compareixença entre dimarts i dimecres. Com ja han informat els bombers, ha explicat que el de Lladurs és el que més preocupa perquè té un potencial de desenes de milers d'hectàrees per cremar, malgrat ara mateix n'hagi cremat poques. A primera hora del matí d'aquest divendres, els bombers de la Generalitat ja han donat per estabilitzat l'incendi de Castellar de la Ribera i el d'Ugern evolucionava favorablement. L'incendi a Sallent ja es va donar per estabilitzat i es manté un dispositiu de dues dotacions de control.